llegidors i llegidores del canal de Menja Llibres. Avui us vinc a recomanar un llibre espectacular, que és L'Amanda Black i l'amulet perdut. Jo sóc la Maria Català, faig primer d'ESO a l'escola Patrona Vilafranca i tinc 13 anys. Aquest llibre tracta d'una aventura que afronta una jove, l'Amanda Black, el seu amic, l'Eric, la seva tieta, la Paula, i en Lord Thomas, un company d'aventures. Aquests han de trobar l'amulet perdut d'amagat d'en Lord Thomas perquè l'amistat entre la família dels Thompson i la família Black perduri. Els autors d'aquesta obra són la Bárbara Montes i en Juan Gómez Jurado. L'editorial és Penguin Random House. Aquesta lectura la recomano 100% a joves d'entre 12 i 15 anys que vulguin gaudir llegint una lectura d'aventures intrigant i que es vulguin transportar al món de l'Amanda Black. Quan llegeixes aquest llibre, sembla que siguis tu qui estiguis vivint l'aventura, i és que, a més, reforça molt la constància de la lectura, ja que no hi ha masses dibuixos. I a aquest llibre li poso un 9 de 10, ja que penso que és adequat per joves que vulguin desconnectar del món i transportar-se a una nova aventura. Ara ja ho sabeu, a seguir devorant els llibres. I una coseta més, aconseguiran trobar l'amulet perdut? Aconseguirà l'Amanda protegir l'honor de la família dels Black? No se sap. Per saber-ho, us l'haureu de llegir. Ens veiem en una altra aventura del canal Menja Llibres. Adeu, amics!